paramics! Soc Marieta Mascareta i avui vos donarem un consell sobre el món de les mascaretes. La mascareta perduda. Realment no sé què hauré fet d'ella. I si se m'ha caigut al vàter mentre estava jo... No ho crec. I tal volta he fet... Quan estava fent la mescla de la tarta, se m'ha caigut dins i després me n'he... No, m'hagué enterat que me l'ha menjat. Clar, allí no pot ser que estiga. Que raro. No sé on estarà, què haurà passat. Estic molt preocupat. Hola, Marieta! Què et passa? Doncs mira, que he perdut la meva mascareta, la que més m'agrada dels parapandèmics. Què faré? Mira, deixa'm la teua! Recordeu que és molt important no deixar mai la nostra mascareta. És una de les mesures de seguretat per fer front al coronavirus. Mireu, si la té així. Marieta, on estàs? Marieta, estava parlant amb tu! Ai, mira, la meva mascareta, així està! I com ha aparegut així, és igual, me'n vaig a netejar-la. Param pam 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 pam, param pam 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 pics, parapandèmics són els teus millors amics. Els parapandèmics.